Bé, en primer lloc, moltes gràcies. Se sent bé? Sí. Moltes gràcies per haver-me convidat als organitzadors en aquestes jornades. M'han donat mitja hora, intentaré complir per no allargar-me molt i sobretot no avorrir, que el pitjor que es pot fer en una sessió d'aquest tipus és avorrir els participants. Bé, m'agradaria dir en primer lloc que nosaltres, tot això que veurem avui forma part d'una assignatura del grau d'Arqueologia, on ara jo soc professor i coordinador, de manera que serà una mica difícil intentar resumir tot el que fem en un curs en mitja hora. De tota manera, algunes idees importants a destacar seria, en primer lloc, la idea que el paisatge és un document històric i, per tant, és un document més que podem analitzar des d'un punt de vista històric, arqueològic. El paisatge és susceptible de ser estudiat en metodologia arqueològica, tant a nivell morfològic com, evidentment, elements cronològics, paleoambientals, i avui en dia hi ha molts elements de geoarqueologia, veurem algun element. La nostra feina és intentar identificar paisatges antics, el que a vegades anomenem paisatges fòssils, tot i que molts d'ells no són realment fòssils perquè segueixen funcionant, i aquesta és una primera fase del nostre treball. Una altra fase, evidentment, és interpretació, i per fer-ho ens calen dos elements. El context històric i social, tot paisatge es genera i es desenvolupa i es transforma en un context històric determinat. Cal conèixer aquest context per entendre el paisatge, a la vegada que el paisatge ens ajuda, lògicament, a entendre les societats humanes, i també hem de tenir models de referència, el que a vegades anomenem la racionalitat antiga. Si no entenem com funcionava aquell paisatge en la societat antiga, serà molt difícil que l'identifiquem i l'interpretem correctament. I, finalment, la idea que cal protegir i valoritzar aquests espais com un patrimoni cultural, cosa que no sempre passa. Començarem una mica amb una introducció parlant del món ibèric, del nord-est peninsular, perquè m'havien demanat una mica els organitzadors de fer una mica d'introducció, i el món ibèric és un bon exemple d'un paisatge que el coneixem relativament bé a nivell d'informació arqueològica, coneixem el poblament, també tenim bastants bons resultats a nivell cronològic i descriptiu, tipologies de jaciment, cronologies d'evolucions d'aquests jaciments, i, en canvi, on tenim problemes és el que anomenem justament la racionalitat antiga, és a dir, elements claus que ens servirien per entendre bé aquest funcionament. Per exemple, el món ibèric és un món protourbà. El món protourbà és més difícil d'entendre que el món de les polis, el món urbà de les societats antigues mediterrànies. Formes de propietat de la terra, un element bàsic per entendre la gestió del territori. No sabem si al món ibèric tenien propietat privada, propietat comunal. Formes d'ocupació i explotació dels recursos, gestions també de tipus comunitari, gestions jerarquitzades, com sembla, no tenim massa referents. I, finalment, el que anomenem el paisatge social, és a dir, també ens és difícil saber quina vertebració social tenien determinades comunitats indígenes, ibèriques, i això ens fa difícil entendre la seva projecció territorial. He posat l'exemple una mica ben conegut de la Laietània i el Maresme, aprofitant treballs d'en Quim Garcia i la Dolors Zamora, que han treballat molt la part arqueològica. Veiem aquí una mica el territori del Maresme amb els jaciments ibèrics coneguts, i aquesta és la gran zona central amb el jaciment l'Òpidum de Borriac i la conurbació, podríem dir, la Vall de Cabrera, tots uns jaciments que ara veurem. Borriac, aquí tenim una reconstrucció, és un jaciment d'unes 10 hectàrees, una cronologia a partir del segle VI, segle IV especialment abans de Crist, i que arriba fins l'època republicana, un jaciment que té una sèrie d'elements característics d'un perímetre emmurallat, una entrada monumental, una sèrie d'edificis, alguns edificis singulars de tipus comunal, i al voltant tota una urbanització amb zona de necròpolis, zones d'emmagatzematge amb sitges, zones culturals com la Cova del Montcabrer, que ens parlen d'un espai periurbà, protourbà, que és del típic del món ibèric. Crec que ahir vam veure un gran exemple de Puente Tablas i el món ibèric català està una mica en un altre nivell. Tenim també el poblament de la vall, un poblament dispers a tot el Maresme, aquests són dos elements a la Vall de Cabrera, i el que és interessant és que aquest nucli, aquest conjunt, serà un centre polític de primera magnitud. I la Laietània estarà articulada a partir d'unes formes de poblament basades en dos nuclis centrals, possible poblat de Montjuïc i Borriac, una sèrie de nuclis de segon ordre amb una entitat menor, Borriac 10 hectàrees, aquests nuclis de segon ordre poden tenir 2-3 hectàrees, nuclis de tercer ordre que poden tenir al voltant d'1 hectàrea, nuclis amb activitats econòmiques específiques, bàsicament camps de sitges, nuclis de control territorial, punts defensius, mitja hectàrea, en llocs de control visual de les valls, i finalment el poblament rural, molts d'ells en zona de plana, que ens parla d'una jerarquització que ens permet conèixer aquest paisatge ibèric, però que
ens limita fins a cert punt perquè a partir d'aquí podem establir estudis com els estudis de visibilitat, intervisibilitat entre jaciments, que ens permeten caracteritzar una comunitat política, però ens costa una mica anar més enllà. Aquest món, en època romana, a partir de l'inici de la conquesta romana, el 218, s'inicia el seu canvi cap a un model nou, que serà el model que anomenem romà, que és un model que el podem documentar d'una manera ja més formada a partir d'època d'August. De manera que tenim 2 segles, el segle segon i primer, on trobem el procés de canvi d'aquestes formes de paisatge territorial indígena a les formes romanes. El gran motor de canvi i de difusió de les formes romanes és el model urbà, la fundació de ciutats. Però la fundació de ciutats no és un fenomen que comenci a l'inici de la conquesta, sinó que és un fenomen progressiu resultat de la transformació de les pròpies comunitats, les civitates, les ciutats indígenes. I fins i tot moltes vegades aquestes ciutats no són de nova planta, sinó que s'hi reprofiten, lògicament, nuclis anteriors i hi ha un fort fenomen de continuïtat. Per exemple, en el cas del Maresme, tenim aquí, per agafar una mica el mateix exemple, el model de poblament ibèric a partir més o menys del segle III, amb els òpida i aquests nuclis rurals. A la primera meitat del segle segon, aquest model pràcticament no canvia, algun abandonament, alguna destrucció, i és a la segona meitat del segle segon quan realment s'inicia el fenomen d'ocupació de la plana amb uns nous tipus d'establiments, evidentment ja formen part del fenomen de la romanització, i és sobretot a la primera meitat del segle I quan aquest fenomen s'ha extès molt més. El mateix podríem veure a la zona del Vallès, és el treball de Joan Oller, on tenim una sèrie d'òpida també que controlen a la zona del Maresme i del Vallès una plana ocupada però amb no molt forta densitat. A la segona meitat del segle segon aquesta densitat de nuclis rurals creix. A la primera meitat segurament és el moment de més densitat a moltes zones de Catalunya de jaciments agrícoles d'aquest tipus. I finalment a la segona meitat del segle I hi ha l'aparició de les ciutats, en aquest cas Caldes de Montbui i posteriorment Egara, que ens mostra una mica com aquest procés d'evolució és un procés en fases, no és uniforme, no a tot arreu és unívoc, sinó que és una complexitat notable, però que ens porta del model protourbà al model urbà i aquest model de paisatge tradicional amb l'aparició finalment de les viles. Perquè entenguem una mica que aquestes fases intermitges no són ni una cosa ni l'altra, els hi passo alguns jaciments aquests d'època republicana, rurals. Són jaciments que no són indígenes, en el sentit que ja tenen elements novedosos, tecnològics, les plantes al voltant d'un pati, però estan ocupats per població indígena, com ens demostra la presència de grafits, el tipus d'estructures, de llars de foc. Aquest és el Maresme, Can Balançó, aquest el Vallès, Can Suari, segueixen utilitzant sitges, hi ha elements típics de tradició indígena, però també apareixen aquests elements nous com el pati, els primers lacus de signinum per produir vi, és a dir, és aquest món híbrid entre una cosa i l'altra. Sant Pau de Riu-sec, amb una planta que semblaria molt itàlica, però que en realitat el poblament, a través de l'estudi de la cultura material amb grafits de propietat ibèrics, escrits en escriptura ibèrica, ens demostren una afiliació indígena d'aquestes comunitats. I al voltant d'aquests nuclis trobarem ja els primers establiments de tipus itàlic. Us he posat un dels més coneguts, Can Tacó, a Montornès, perquè és un jaciment amb una planta i amb elements de difusió material, per exemple, decoratius, clarament hi ha tradició itàlica, ús de paviments amb signinum decorats, decoracions plàstiques i una planta que té molt poc a veure ja amb el model tradicional indígena ibèric d'un poblament en alçada, sinó que és totalment un altre model. També a nivell de ciutats podem documentar un fenomen similar. De nou, l'exemple que els hi poso és el Maresme, aquest òpidum ibèric del segle, sobretot IV i III, a partir del segle II té notables canvis. És, per exemple, destacable la presència d'aquest edifici, que és una cel·la binària, un nucli de producció vinícola amb les restes d'una premsa i un magatzem de dòlia, que no es troba en aquestes teòriques viles, sinó que es troba a dalt, en el jaciment, en el poblat. De manera que aquesta romanització es pot veure amb elements com aquest i altres elements de cultura material o la monumentalització de la porta que ens denoten com és el propi òpidum ibèric el que està adoptant formes econòmiques, productives i també fins i tot culturals de tipus romà nouvingut. Al peu d'aquest jaciment, a partir de mitjans del segle II, a Cabrera de Mar, que anomenem Cal Arnau, apareix un nucli amb unes termes i tot un seguit d'elements de nova planta, amb cases de tipus itàlic, que ens documenten una mica aquesta evolució de la ciutat ibèrica, una nova presència romana i, finalment, la fundació de la ciutat romana d'Iluro. Aquí tenim el nucli de Borriac, les termes i un conjunt no urbà, sinó
també protourbà de tipus campamental, amb després elements ja luxosos de tipus romà, i finalment el trasllat d'aquests dos nuclis, el seu abandonament cap a l'any 70, i la fundació de la planta tradicional de pautes romanes a la ciutat de Mataró d'Iluro. De manera que aquest procés de gènesi dels paisatges romans és un procés lent, que com a mínim dura 200 anys i que ens marca unes pautes que comencem a conèixer. A partir d'aquest moment passaríem ja a parlar pròpiament del paisatge romà, d'aquesta dualitat de la ciutat entesa com a urbs, nucli urbà, i ager, territori, que és la clau una mica per entendre la mentalitat romana. En el paisatge romà tenim l'avantatge que coneixem molt bé aquests models, aquesta racionalitat. De manera que en aquest procés de romanització s'aniran imposant uns models basats en una nova racionalitat, evidentment híbrida amb els elements autòctons, però que acabaran donant lloc a una realitat que nosaltres podem trobar en altres indrets del Mediterrani i que correspon bàsicament a aquesta difusió del model urbà, la ciutat entesa com aquest nucli polític, organitzador, administratiu i també econòmic, la difusió de la propietat privada, un element clau per entendre la gestió de l'espai del territori, el pas d'uns drets locals peregrins, evidentment sotmesos al dret romà, a un dret romà que sobretot apareix i es difon a partir d'època d'August, i en el món romà l'aparició d'una novetat que apareix molt poc abans del canvi d'era, que és la vila, aquest espai productiu i residencial que va vinculat justament a les èlits urbanes. Si no trobem ciutats, tampoc podem trobar viles, perquè són dos elements que van totalment lligats. Aquestes novetats s'incorporaran progressivament i donaran lloc a un model nou que, a diferència del món ibèric, coneixem molt bé perquè coneixem elements directes d'aquesta racionalitat romana. Tenim els agrònoms, els especialistes en l'economia, l'agricultura antiga, tenim els agrimensors, els tècnics, els gestors del territori antic, en part, podríem dir, alguna part dels arquitectes de l'antiguitat dedicats a la gestió de l'espai, del territori, tant en la ciutat com en el camp, i finalment també tenim, evidentment, les fonts històriques que ens permeten conèixer molta d'aquesta lògica territorial del món romà. Tenim els agrimensors, fins i tot tenim aquestes famoses vinyetes on tenim aquests elements on ens dibuixen l'espai. Aquesta és una còpia medieval del segle IX sobre documents antics, però tenim un manuscrit del segle VI, que també veurem alguna imatge, i el primer que hem de dir d'aquesta racionalitat romana és que és complexa. Aquesta imatge nostra d'una ciutat amb un territori articulat ortogonalment, fins i tot en el cas on se'ns dibuixen aquesta ortogonalitat, aquest model de centuriació, en realitat veiem que hi ha un nucli primari, nuclis secundaris, és a dir que ja el model és complex per ell mateix. Aleshores, no es tracta avui de mostrar tota la complexitat, sinó d'entendre una mica les grans idees d'aquest paisatge i després això com s'articula i també una mica entendre que això és complex fins i tot en aquests grans models. Utilitzo de punt de partida un text de Frontí, un dels agrimensors d'època Flàvia, que és el pal de paller de l'agrimensura romana. Tot això forma part del Corpus Agrimensorum Romanorum, una obra densa que ja va editar Mommsen al segle XIX, on ens diu, ho diré en castellà, que així és més fàcil també per seguir una mica la presentació, hay tres clases de campos, una la del campo dividido y asignado, otra la del medido solo en su contorno y la tercera la del arcifinio, que no està sujeto a medición. I començarem per aquest primer, el camp dividit i assignat. És el propio de les colònies, de les fundacions romanes, de les fundacions de nova planta. Este ofrece dos variedades. Una según la cual queda generalmente enmarcado por límites, la otra según la cual se asignó siguiendo los confines. El campo, limitado de esta manera, queda enmarcado por decumanus i meridianes. És a dir, és el model tradicional de la centuriació, que respon al model ideal, aquesta és una vinyeta d'aquestes del segle VI, on ens apareix el model ideal de la ciutat romana, el cardo i el decumanus no són només els eixos de la ciutat, sinó que es projecten sobre el territori, sobre l'espai, com possiblement passava a Bàrquino, i a partir d'aquí es desenvolupa aquest model de les divisions ortogonals de la Terra a partir del model tradicional de moltes vegades un eix astronòmic, a partir del qual els agrimensors desenvolupen una veritable malla ortogonal d'eixos, de límits, que serveixen per crear els camps i distribuir les terres. La centuriació també és una manera de crear nous camps agrícoles, i ho fan seguint uns models planificats, uns models basats en la mesura romana. Normalment, el model tradicional és el model de 20 per 20 actos, que correspon a actualitat a 710 per 710 metres. És a dir, cadascuna d'aquestes unitats, anomenades centúries, correspon a una extensió de 710 per 710 metres
i la suma, que són unes 200 llúgueres en mesures romanes, equivalen més o menys a unes 50 hectàrees. Aquest pels romans és el model ideal, perquè la seva mentalitat és la manera com han vertebrat l'espai natural seguint un projecte artificial basat en els seus eixos principals, que a més tenen també un sentit ritual, simbòlic. El cardo i el decumanus, sobretot el decumanus, és un eix que en la mentalitat romana té un sentit simbòlic i religiós. Aquest model el tenim conservat en espais, per sort, conservats de manera fòssil. Us poso aquí alguns exemples no catalans. Això és la zona de la colònia de Zara, aquí tenim la colònia romana i aquí teniu perfectament les centúries, d'aquí a aquí 710 metres. Aquest és el cas de Salona, on veiem la colònia, l'esforç que aquí veiem de construir les centúries. Fixeu-vos que el pendent no és el pendent natural, sinó que realment en aquest cas va haver un gran esforç per ubicar l'orientació, que és l'orientació de la ciutat. És a dir, en aquest cas van fer un gran esforç per respondre a aquest model ideal. Esforç que moltes vegades els mateixos agrimensors ens diuen que no es pot fer perquè és tan complicat que adopten una altra orientació. Però val la pena dir que en llocs conservats tenim, diguéssim, aquesta, podríem dir, obsessió romana, en aquest cas, per realment organitzar l'espai tal com ells creuen que és el model ideal. Aquí és un treball que vaig fer jo a Homs, desgraciadament no crec, bueno, aquest paisatge vés a saber com estarà ara, on hi ha una colònia i tenim aquí una centuriació. He fet una trampa perquè he agafat dos fotos que estan a una vintena de quilòmetres de distància. I en canvi podem, cosa que científicament no és molt correcta, però gràficament sí, perquè poden veure com els eixos de la centuriació es conserven perfectament rentilinis a una distància d'uns 20 quilòmetres. És a dir, que realment quan els agrimensors s'hi posaven, realment tenien les eines i la seva mètrica era una mètrica que funcionava molt bé. I aquí teniu algunes imatges d'aquests paisatges fòssils de Homs, fetes amb helicòpter, on veiem realment el paisatge fòssil. És a dir, aquestes centúries, aquests eixos han seguit funcionant fins pràcticament als nostres dies. A Catalunya no tenim bons exemples d'aquests paisatges fòssils tan ben conservats, tenim exemples de centuriacions, però els he portat un exemple com és el d'Elx, on es veu molt bé la centuriació conservada, això és la ciutat, la colònia d'Ilici, i aquí tenim molt ben conservat els eixos, amb l'avantatge també a Elx que tenim la sort d'haver aparegut a final de l'any 99 un document epigràfic que és el resultat del sorteig. És a dir, la colònia d'Ilici, com totes les colònies, es va refundar la ciutat, confiscar una part del territori, aquest territori es va organitzar per repartir-lo a nous colons militars i tenim la sort que això, ens ho diuen els agrimensors, es feia un plànol, una forma, on s'ubicaven els colons de cadascun dels lots, en funció del resultat del sorteig. I tenim la sort d'haver conservat una part de la placa amb el resultat d'aquest sorteig, amb 10 colons, on, amb un estudi que vam fer, els vam poder ubicar a dintre la centuriació i veure com realment el sistema permetia ubicar lots, en aquest cas de 13 llogueres, en un model de 200 llogueres. Dit d'una altra manera, en funció de l'estructura intermitja de la centuriació, els romans eren capaços de dividir els lots en funció dels tamanys que a ells els interessava, en funció de la gent que s'havia d'assentar i el volum de terra. I en aquest cas vam poder ubicar-los en l'espai i fins i tot segurament ubicar-los en el cadastre, amb un treball que va permetre col·locar una mica cadascun d'aquests colons en el seu lloc concret, en el seu lloc físic. En el cas d'Elx, la morfologia va permetre que, restituint el nombre mínim de centúries que apareixien en el document epigràfic, que hi ha una numeració de les centúries perquè les centúries estaven numerades per part dels propis agrimensors, vam poder reconstruir el nombre mínim, de manera que vam veure que realment la morfologia que teníem de la centuriació ben conservada en vermell corresponia molt bé a la malla que teníem teòrica amb aquest model. De manera que realment la centuriació que teníem conservada en el paisatge coincidia molt amb la centuriació que vam trobar anys després en aquest document catastral. De manera que podíem veure que els estudis morfològics realment eren bastant adequats. I en el cas d'Ilici fins i tot, a l'eix major, el Cardo Maximus, fa poc temps ha estat excavat per unes obres, com sempre passa amb l'arqueologia, per reparar els canals. Val a dir que els canals que drenen aquesta zona, que és la zona del palmeral d'Elx, la palmeral islàmica està sobre la centuriació romana, doncs bé, es conserva encara el pis d'aquest decumanus, això sí, sota 1,5 metres de sediments moderns. Però és un exemple com la centuriació realment es conserva fòssil en un paisatge modern, però amb sort, arqueològicament es pot documentar també per sota. Aquest model de la centuriació, que tots creiem que és el model més general,
en realitat era un model minoritari en el paisatge romà. No és el més important. Tenim altres models de territori, seguint els agrimensors, on ens parlen d'aquests altres models de paisatge. I el segon és el que s'anomena per frontir l'ager per extremitatem mensura comprehensus, és a dir, el territori mesurat pel perímetre. Molt ràpidament, es objeto de medición externa el campo cuya extensión se encuentra asignada en bloque a una ciudad, como en Lusitania los salmantinos o en Hispania Citerior los palentinos, y en muchas provincias donde el suelo tributario se delimitó globalmente para las poblaciones. Con este mismo procedimiento se realiza también la medición de los campos privados. És a dir, els agrimensors no són sempre capaços de mesurar les terres de manera, no mesurar, sinó construir els camps de manera ortogonal, sinó que en moltes zones es limiten a mesurar els perímetres o de les finques o de tot el territori per tenir un control fiscal i tributari. Aquest model és l'ager per extremitatem. Tenim la sort, els mateixos agrimensors ens el dibuixen i ens expliquen que és un treball de delimitació i d'inventari. Ens explica a Frontí com hi ha el que ell diu reduir a les rectes, és a dir, transformar en polígons l'espai mesurat pel perímetre per poder calcular la seva extensió, cosa que sabem que fan perquè a les fonts tenim indicis, en alguns casos, de la superfície. I no només això, sinó que després aquest perímetre s'amotllonava amb fites i es delimitava com un document medieval. Si algú ha vist un document medieval, que segur que molts de vostès ho han vist, aquest terme, aquesta parròquia va del coll tal a la via tal i d'aquí, això és el que ens explica Gini, un agrimensor, i ens diu un territori per extremitat es mesura del coll que anomenem tal, al riu tal i del riu tal, no dic tal allò, ho diu ell, diu Illum, és a dir, en allò, perquè és un model. I ens diu, i d'aquí allà, i de la via tal al petit de muntanya, i el lloc que anomenem. I això hem tingut la sort de conservar un document de DS de Morales, una placa en bronze, on ens diu això, a l'esquerra fins al límit, i en el coll, i a la dreta, i anem a la via Carensis. És a dir, aquesta delimitació dels perímetres com una finca medieval. Dic medieval com podria ser una finca del segle XVII i XVIII. Aquestes afrontacions era un registre que feien els agrimensors que permetia inventariar el territori. I també tenim la sort de tenir en alguns llocs fites. Teniu aquí el terme augustal, termes augustals, termes estatals. Per tant, estan delimitant poblacions, estructures polítiques. Aquest és el de Montornès, aquí mateix, i en tenim alguns rurals en diferents llocs. I fins i tot tenim una fita on ens apareixen mesures que ens ho diuen els agrimensors. Tenim un document agrimensor magnífic aquí, a l'Arxiu de la Corona d'Aragó, on se'ns explica que en algunes zones cada 60 passos, segurament 60.000, cada 60 milles, hi haurien fites que ens explicarien, i aquest agrimensor català, Gisamunt, que copia això en el segle IX i és un document molt més antic, ens fa uns dibuixets amb les fites d'aquest ager per extremitatem, que és una vinyeta molt maca. I finalment tenim el tercer tipus de territori, l'ager artifinius, que és segurament el més extès. És a dir, és el límit que no el delimitem amb elements creats per l'home, delimitacions, fites o límits catastrals de la centuriació, sinó que diu campo artifinio es aquel que no está sujeto a medición alguna, se deslinda según uso antiguo, por ríos, fosas, montes, caminos, setos, vertientes o cualquier lugar que pudo obtener anteriormente su poseedor. És a dir, una finca que la podem delimitar per elements geogràfics, orogràfics, o la propietat, tots sabem on acaba la nostra propietat, i això funcionava, aquest model, per la declaració. És a dir, cada propietari declarava, professava quina era la seva finca, i els agrimensors ens fan una vinyeta molt interessant on ens diuen Fundus Temasiano, Fundus Cariciano, de Priscila, i ens dibuixen aquí unes ratlletes com dient, això no és regular, això és irregular, i cada finca d'aquestes té la seva delimitació, té el seu territori, però ho sabem perquè cadascú l'ha declarat. No tenim uns límits ortogonals ni ben dibuixats. És interessant, si anem de nou a les vinyetes, veiem aquí un exemple d'una colònia on ens diu aquí tenim un territori centuriat i en canvi aquí ens diu agri assignati per professiones, és a dir, aquí es va donar la terra als colons, cadascú declarant la parcel·la que va tenir. No la vam poder delimitar per una centuriació, cadascú va declarar la seva finca, que és el que passa a la major part dels territoris romans. I això, a vegades hem tingut sort, com en el Maresme, de trobar un d'aquests límits de propietat inscrit en el sòl. Això és a Can Solaret, una excavació d'àtics, una empresa que segueix avui en dia treballant, per sort, i que van trobar un petit eix, una fossa,
omplerta amb boques d'àmfores clavades cap per avall, que ells en el primer moment no van saber interpretar, però hi ha un agrimensor, Siculus Flaccus, que té un text que diu que a Hispània una manera de delimitar les propietats era amb una fossa amb àmfores tallades cap per sota i que tenia una funció molt clara. Això es cobria i si el pagès, fixem-se que això és un pendent, si el pagès de sota s'anava menjant la terra i li anava menjant la terrassa superior, el superior sempre tenia un límit físic on poder reclamar l'agrimensor que aquell se li estava menjant la terra i, per tant, l'agrimensor sabia, ni que fos 100 anys després, que aquí hi havia un límit de propietat. És difícil trobar aquests elements arqueològics, però existeixen i són elements interessants. Finalment, la importància de la professió és que és la base del cens, és a dir, la finca és com els romans controlaven el seu territori i gestionaven els impostos. De manera que en zones no centuriades, on evidentment era molt fàcil gestionar la terra perquè estava fixada al sòl, marcada, en zones on no hi havia aquesta estructura hi havia la declaració del propietari. I aquest cens, aquest inventari, que per cert tenia una forma, és a dir, tenia un mapa, i tenim algun petit exemple d'això, doncs aquests mapes, perquè el sistema funcionés, cada finca tenia un nom, el nom del primer propietari. I aquest nom del primer propietari no podia canviar. És el nom que ens apareixia en aquest mapa. Fundus Temasianus, Fundus Priscilianus. Aquest personatge podia haver venut la finca i el seu nou propietari es podia dir Licinius. Però la finca no canviava de nom perquè estava en el cens. Per tant, qualsevol compra-herència mantenia el nom del primer propietari i això ho tenim en algun mapa o llistat de censos que conservem a Itàlia on sabem que el propietari no es diu igual que la finca. A la zona de Barcelona nosaltres hem fet un estudi de molts d'aquests topònims, Porciano, Campaniano, Octaviano, Silvaniano, que s'han conservat fòssils, sobretot fins a època medieval. Fins a època medieval tenim aquesta imatge fossilitzada de les finques dels antics propietaris. Tots els noms que tenen aquí són noms de personatges que hem trobat a l'epigrafia de Barquino. Per tant, els tenim a la capital i els tenim com a propietaris en diversos punts i els he portat un exemple, una més perquè vegin, Liciano Lliçà i Pauliniano Polinyà, actualment, són dos personatges. Polinyà, amb una excavació a Polinyà, va aparèixer una tègula Pauli, és a dir, un personatge que feia teules amb el nom, i a Barcelona tenim una inscripció dedicada a Luci Licini II, un gran llibert molt important, que li dedica una inscripció al seu amic Paulus Paulinus. I si després anem al territori veurem que Paulus Paulinus en realitat és el veí de Luci Licini II. És a dir, que en aquest treball estem intentant identificar i contrastar el que seria aquests topònims de finques amb la realitat arqueològica a través de l'epigrafia amfòrica i l'epigrafia local. És una mica la plasmació arqueològica d'aquest Ager Arcifinius, d'aquest sistema de propietats i de delimitació de l'espai. Tot aquest model, en realitat, interactua. On hi ha territoris centuriats, hi ha fundus exceptus, finques que no han estat donades, Ager Arcifinius, terra que està fora, terra que no s'ha repartit. És a dir, que la realitat, això és un model d'un treball de Paz López, on va fer una mica la realitat del paisatge romà per entendre que fins i tot on hi ha la centuriació queden molts espais on no s'ha marcat, sinó que s'han marcat per l'Ager Extremitatem, per la propietat. És a dir, que en realitat aquesta lògica romana pot conviure en el mateix territori en formes diferents. I un exemple molt bo és a Verona, on tenim un territori centuriat i on tenim un bronze que conserva aquest mapa de la centuriació i en una part del mapa ens apareix, fixen-se que tot és regular i de cop a la mapa apareix un espai ortogonal, amb una forma pentagonal, que és un Ager Exceptus, un Fundi Exceptus, és a dir, una zona que quan es va repartir es va deixar pel propietari anterior, no se'l va afectar amb la confiscació. I això també ens apareix a les vinyetes, on ens apareixen dintre de la zona centuriada zones amb un perímetre desigual, en aquest cas no és ben bé pentagonal, que són justament la lògica d'aquestes finques fora de la repartició colonial. Tot aquest model, tota aquesta racionalitat, a vegades tenim la sort de poder-la identificar arqueològicament. I una mica acabaríem amb això. Per una banda, els estudis del paisatge inclouen també totes les dades paleoambientals. No tinc temps per parlar de tot això. Simplement, en el nostre treball de recerca, que jo treballo bastant a la zona del Pirineu, és molt evident com podem veure la petjada romana en la tala, per exemple, de l'Avet. Aquí tenim, a partir d'època republicana, com l'Avet i el Pi, l'Avet primer
es gestiona d'una manera regular, es tala i torna a créixer, es torna a créixer, i a partir del 100 es tala i ja no torna a créixer, i el pi igual. Veiem com el pi es va mantenint i també a partir del segle III també té una gran crisi, de manera que també tenim informació arqueològica molt interessant que ens parla d'aquest paisatge, d'aquesta interacció home-medi. I també estructures rurals. Hem vist aquella límit de propietat, tenim terrasses i els hi ha acabat portant aquí unes fosses de plantació, que no és un invent romà, això és un treball recent de la zona de Huelva, unes plantacions de vinya de manera ortogonal d'origen fenici del segle VII, VI, V, IV i III, que podem veure l'evolució agrícola. També això és un model, també això és un model catastral, és un model, evidentment, d'organització, i també coneixem aquesta racionalitat, no tan bé com la romana, i, bueno, això són els camps, i d'època romana també tenim exemples molt interessants d'aquesta racionalitat productiva. Aquí tenim una zona de vinyes, aquí tenim en groc totes les vinyes plantades d'una manera no només ortogonal, sinó planificada i sistemàtica, això és la zona de la Borgonya. Tenim a l'excavació, en aquests decapatges que permet ara els treballs de grans infraestructures d'identificar estructures rurals, les mesures en peus de les fosses de plantació de vinya, tenim aquí les fosses de plantació, i altres estructures, una terrassa al Maresme del segle II, una terrassa agrícola, vinculada també a la producció vinícola, aquí tenim unes àmfores mal cuites, i a Catalunya també tenim fosses d'aquest tipus. Al Baral de Vallmora s'han identificat fosses de plantació de vinya, també de cronologia romana, o a la Vila dels Ametllers, aquí també tenim, al costat de la vila, les fosses de plantació de vinya, segurament emparrades, que ens parlen d'aquesta lògica. La lògica de les vinyes és molt interessant perquè en zones centuriades, com per exemple aquí al sud de França, s'ha pogut veure que la major part dels establiments estan dedicats a les vinyes i com les vinyes segueixen l'orientació de la centuriació. És a dir, que aquest model es projecta fins a l'últim espai, que és lògic perquè són també les propietats. I la lògica de la plantació, que s'ha pogut excavar també a la zona de Besiers, ens permet fer càlculs de la densitat de vinyes. I veiem que la densitat de vinyes, que és un indici de vi de qualitat, com més densitat, més bo és el vi, aquesta densitat arqueològica que veiem en aquests models es correspon força bé, això són jaciments on s'han excavat les fosses, i en blau tenim els indicis dels agrònoms, el que ens diuen els agrònoms que és la bona densitat, la qual cosa ens indica que aquesta densitat realment, fins i tot arqueològicament, està a la zona alta, és a dir, que realment eren zones molt intensives. Em quedaria un paisatge, que és un tipus de paisatge miner, però no tinc temps, simplement dir que també hi ha paisatges d'explotació. Això és una zona d'explotació d'uns espais al·luvionals, d'hora al·luvial, a la zona de la Cerdanya, que estem treballant. Simplement dir que això també està estudiat, també hi ha morfologies, coneixem la racionalitat de les estructures d'explotació romanes, amb aquestes estructures d'erosió, canals, formes de tipus circ, i que això també ho podem trobar a l'espai. Aquest model, que és un model teòric, es troba molt bé a la zona de la Cerdanya, aquí tenim els canals laterals, les zones de circ, a la zona de les Illeteres, que és un territori que estem estudiant, la morfologia de la Cerdanya i la morfologia en zones com les mines romanes de Romania, on tenim el mateix tipus de morfologies. És un altre tipus de paisatge que ara no tenim temps. I ja hem excavat una sèrie d'estructures en aquestes zones que ens documenten aquesta, com a mínim, presència romana amb infraestructures hidràuliques. I ja per acabar, com a conclusions, tot i la dificultat d'identificar elements arqueològics i arqueomorfològics antics, és possible restituir models de poblament romà partint del coneixement de la racionalitat antiga i de les seves manifestacions. I cal conèixer aquesta racionalitat, si no és molt difícil trobar sobre el territori les estructures. És allò típic de l'arqueologia que només trobem allò que busquem. Si no sabem com és, no ho trobarem. I també tenir en compte que no hi ha un únic model de paisatge romà, sinó molts i diversos, complexes i que interaccionen. I que, evidentment, hem de conèixer també com funciona aquesta interacció per poder identificar-los i interpretar-los. I, finalment, una idea important és que aquests paisatges antics, fòssils, són un document històric de primer ordre, ens ajuden a entendre el funcionament de les societats humanes que han ocupat aquest territori i els seus canvis, però també són uns paisatges culturals fràgils, en els quals hi han posat molt poc interès i que tristament estan desapareixent molt d'ells, com la centuriació d'Ilici, que ja s'han fet uns bypassos d'aquests a la ciutat d'Ilici que han destruït ja una part. I que, evidentment, hem d'intentar entre tots protegir, valorar i, evidentment, apropiar-nos com un element de la nostra identitat. I moltes gràcies per la seva intenció.